què tal? Com estan? Salutacions als espectadors del canal Esport 3 i salutacions molt especials també als espectadors de la web d'esport3.cat. Estem a punt de viure les finals del Campionat de Catalunya de Vòlei Platja. L'última prova, la prova final del Vichy Catalan Vòlei Tour. Com sempre, començarem amb la final femenina, que està a punt de començar, que enfrontarà a la parella formada per Kadri Puri i Erika Kliokmanaite, que s'enfrontaran a Núria Bouza i Carla Martínez. Tant en categoria masculina com en femenina, aquest Vichy Catalan Vòlei Tour ha tingut uns dominadors molt clars. En categoria femenina, Kadri Puri i Erika Kliokmanaite s'han emportat totes les proves celebrades fins ara. En categoria masculina, els germans Montfort, Javi i Vicente Montfort, han fet el mateix, han guanyat totes les proves disputades fins ara. Però el que estem a punt de viure aquesta tarda és la prova final del Vòlei Tour, d'aquest Vichy Catalan Vòlei Tour, que a més té un sabor especial perquè és la prova que dictamina qui seran els campions de Catalunya de vòlei platja. I això sempre fa que, a més de ser un gran final de festa, sigui un enfrontament especial. Oi que sí, Sergi Bosch? Home, doncs la veritat que sí, sempre estem mirant partits emocionants i que s'hi estan jugant una prova. Ara estem veient el que s'endurà el títol a campió de Catalunya. Evidentment és una final, una finalíssima, i han arribat les jugadores, jo crec que en el millor moment competitiu de la temporada, a més en aquest any de Covid, que han hagut d'estirar les pretemporades i estirar els resultats fins al setembre. Doncs tot preparat a la platja de Cambrils perquè es visqui aquest final de festa del Vichy Catalan Vòlei Tour. Aquesta, sobre el paper, sisena prova del calendari. En realitat, només se n'han pogut fer cinc, perquè la segona prova del calendari, la segona que s'havia de fer a les instal·lacions de la Vall d'Hebron, va haver de ser cancel·lada per les restriccions del coronavirus. Totes les altres han tingut... les finals han anat no sempre igual, però sempre hi ha hagut el mateix desenllaç, que és que amb nois han guanyat els germans Montfort i amb noies les autèntiques reines d'aquesta temporada, Kadri Puri i Erika Kliokmanaite. Fins ara, Sergi, sense rival. Doncs sí, és una parella que s'ha mostrat molt estable amb el pas dels campionats i dels tornejos, que si bé en alguna de les finals sí que hem vist com patia l'Erika Kliokmanaite, però que la Kadri Puri ha aguantat durant tot l'estiu un nivell de forma excel·lent, i també hem vist com en altres han tingut un resultat molt més ampli perquè han pogut resoldre molt més, amb molta més facilitat. Ara, avui es troben una parella davant, una Núria Bouza, una Carla Martínez, que s'han ajuntat en aquesta prova per posar-los les coses difícils. Coneixedors del nivell defensor de la Núria Bouza i del nivell d'experiència i qualitat de la Carla Martínez, el que ens tenim davant és una final del més alt nivell competitiu. Doncs sí, aquí veiem amb el dorsal número 2, amb l'uniforme taronja, la Carla Martínez. La seva companya serà la Núria Bouza, la Núria que ja ha participat en una final aquesta temporada. La Núria també és una clàssica d'aquest circuit els últims anys. Precisament durant molt de temps va fer parella amb Erika Kliokmanaite. Ara es troben una al davant de l'altra. Al final, totes aquestes jugadores del més alt nivell de vòlei platja es coneixen molt entre elles. Doncs sí, segurament, de la mateixa manera, han entrenat durant anys juntes i durant molts anys han pogut compartir els entrenaments. D'aquesta manera es coneixen moltíssim. Així que veurem un partit molt interessant, no només a nivell físic, que el vent ho requerirà, sinó també a nivell de control i de plantejament de partit, sobretot d'estratègia. Doncs mentre les jugadores s'asseuen perquè ja ha acabat l'escalfament prèvi a la final que està a punt de començar, dels aspectes que s'ha de comentar avui, segurament serà la final amb més vent de les que portem en el Vichy Catalan d'aquesta temporada 2020. Ho poden veure els espectadors. Per cert, avui en ser l'última prova, la prova final d'aquest Vichy Catalan Vòlei Tour, tenim animació, tenim cheerleaders, aquest grup de nois i noies de l'escola Dance Class d'Altafulla de dansa. I el vent, Sergi, avui serà un factor molt important. Doncs sí, el vent que vist des de les pantalles va de dreta a esquerra, veurem que hi ha el que nosaltres diem,
un camp bo, on tens el vent en contra, que seria el camp que ens quedaria a la nostra esquerra, des d'on les jugadores podran atacar amb força, perquè la pilota caurà en el camp que li ve el vent d'esquena. I l'altre camp, el camp dolent, que es diu, on el vent et ve d'esquena i la pilota se l'emporta cap a l'altra banda, on les lluites a la xarxa les tens gairebé perdudes, perquè estàs perseguint la pilota i es fa complicat d'atacar fort, perquè el vent se l'endú forta, s'endú la pilotada, se l'endú cap a fora del camp. Per tant, serà molt important, serà un factor que serà important durant tot el partit, especialment en el servei. Ens hi haurem de fixar molt. I, Sergi, que es noti que és el Campionat de Catalunya, que és l'última prova del circuit, una mica de cheerleaders, una mica de ball també per animar, tot i les restriccions que hem tingut aquest any 2020 per culpa de la Covid, la falta de públic i les precaucions entre jugadors, àrbitres i tots els membres de la família del vòlei platja, que es noti que aquesta és una prova especial, oi? Home, doncs sí, veiem que estan fent tots els esforços possibles per seguir mantenint l'espectacle, que tot i així amb aquests jugadors o aquestes jugadores a dintre del camp no farà falta perquè l'espectacle el posaran elles, però sí que és important que es facin esforços des de les dificultats per poder donar el mateix espectacle que s'ha donat sempre. Doncs comença aquesta final femenina de l'última prova del Vichy Catalan Volley Tour 2020. Una final dirigida per Patricia Gislen com a àrbitre principal i Alba Cisneros com a segona àrbitre. I anem ja amb la presentació de les quatre participants d'aquesta final per part de la parella groga amb el dorsal número 1. Aquí la veuen Kadri Puri, la jugadora estoniana de 1,74 m, i la seva companya Erika Kliokmanaite, la lituana de 1,88 m. S'abracen, elles són les guanyadores de totes les proves que s'han fet fins ara aquest any. I al davant, avui s'hi trobaran a Núria Bouza, la jugadora de Lugo de 1,72 m, i una altra clàssica del vòlei platja, la Carla Martínez. Quatre jugadores molt experimentades, les hem vist els últims anys, les hem pogut veure assíduament al Vichy Catalan Volley Tour. Entre aquestes quatre jugadores n'hi ha una, la Erika Kliokmanaite, que ja té quatre títols de campiona de Catalunya. Ho va fer l'any 2012, fent parella amb Carol Triguero. Té dos títols, el 2013 i el 2014, amb la seva parella actual, amb Kadri Puri, i encara té un altre títol, l'any passat amb la Núria Bouza. La Erika Kliokmanaite, que buscarà el seu cinquè títol de campiona de Catalunya, però la Núria Bouza i la Carla Martínez, que intentaran posar-li les coses difícils. De moment s'emporta precisament a la parella de taronja el primer punt d'aquesta final, que ja està en marge, Sergi. Doncs sí, hem vist com estaven intentant ajustar la col·locació i això serà una nota important, intentar ajustar les col·locacions per part de la persona que ha de col·locar, i després veurem molta sortida de bloqueig, perquè com que les col·locacions no quedaran del tot ajustades, les jugadores hauran de sortir de bloqueig, no es quedaran a bloquejar, perquè els atacs no seran cap avall, sinó que buscaran els espais. Atenció a aquest servei directe de Kadri Puri, que significa el segon punt per l'equip groc. Abans la mateixa Kadri Puri havia fet una rematada pràcticament sobre el cos de la Carla Martínez per empatar el primer set a 1. Altre cop al servei, servei contravent, però s'ha quedat a la xarxa aquest servei de Kadri Puri, empat a 2. Hem d'estar molt atents al servei durant tot el partit. Ara li toca servir a Carla Martínez, però tindrà el vent al darrere. Sí, llavors ha de vigilar de no passar-se de llarg, ho ha fet molt bé, pilota al fons. Kadri Puri, la lluita a la xarxa de Núria Bouza, que no ha pogut evitar la rematada de la jugadora estònia, que col·loca el 3 a 2 en el marcador. Servirà la seva companya, Erika, i serveix amb el vent en contra. Sembla que ha baixat una miqueta la intensitat, però serà una constant aquest vent molt marcat en tot el partit. La pilota que ja està en marxa, la rematada de Carla Martínez, que suma el tercer punt per l'equip taronja. Doncs sí, veiem que la Carla s'ha pogut treure aquest atac amb una mica de sort aquí amb la xarxa i que la Kadri no ha pogut arribar-hi. Tot i així sabem que la Kadri és una gran defensora que anirà ajustant els seus tempos. També veiem que estan traient sobre la Kadri i la parella de Bouza Martínez. Estan carregant el servei sobre una jugadora que normalment no s'estava carregant el servei en els últims tornejos. Sí, a les finals que hem vist fins ara, sobretot Júlia Bonet i Becky Fernández, quan arribaven a les finals, tenien a carregar el servei sobre Erika Kliokmanaite. Kadri Puri és una bona receptora. 4-3, canvi de costat. Com sempre que s'arriba a cada set i múltiple de set, canvi de costat per igualar al màxim les condicions entre les dues parelles. La col·locació de Carla i va Núria Boz a la rematada. Pot reconstruir l'equip groc. Kadri Puri des del centre. Bona defensa de Carla Martínez, que podrà rematar. Altre cop es defensa l'equip groc. La pilota encara és viva
enviant aquesta pilota al fons de la pista. Es defensa Núria Bouza. Podrà passar una frívol. Doncs no ha passat aquesta pilota i és punt per l'equip groc, per Kadri Puri i Erika Kliokmanaite. Sí, comentàvem que aquest camp, on ara mateix està jugant Martínez Bouza, és el camp que l'aire et ve en contra. En teoria és el que et ve a favor a l'aire, és bo per tu perquè pot atacar fort, però al moment d'haver de recollir una pilota i llançar-la de mà baixa, llavors tens problemes perquè el vent no te la deixa portar. Arrebatada de Carla. Es pot defensar l'equip groc. Passa aquesta pilota Erika Kliokmanaite, doncs no ha passat la xarxa i per tant és punt per la parella taronja. Aquí veiem a Núria Bouza animant-se amb la seva companya. La Núria, que també sap el que és ser campiona de Catalunya. De fet, és la campiona de Catalunya vigent amb la seva rival avui, Erika Kliokmanaite. La rematada d'aquesta pilota ha tocat, ha fregat el bloqueig de Núria Bouza i, per tant, és punt per aquesta parella groga que veuen en imatges. Kadri Puri, Erika Kliokmanaite. Sí, estem veient que la Núria Bouza està anant a bloqueig. No és un especialista de bloqueig, tot i que té bona capacitat de salt. En canvi, a l'altra parella, la Kliokmanaite Puri, Kliokmanaite sempre va a bloqueig, és l'especialista, i la defensora sempre és la Kadri. Aquí veiem un toc de frivolitat i molt bo per la Kadri, que l'ha tirat de primeres a l'altra banda. Doncs sí, no ha pogut defensar-se l'equip taronja. 9 punt per Kadri Puri i Erika Kliokmanaite. Compte que comencen a greixar la màquina i quan agafen velocitat de creuer són gairebé imparables Kadri Puri i Erika Kliokmanaite. I va Carla a la rematada, una rematada curteta. Com es defensa l'equip groc. Col·loca Núria. I va Carla. Aquesta pilota toca la veta i cau, per tant, és punt. Ara potser amb un xic de sort, però punt per l'equip taronja. Doncs sí, veiem que la Kadri havia arribat a aquella primera pilota, aquesta segona era gairebé impossible, i el servei de Kliokmanaite, que és creuat de banda a banda, l'obliga a fer molts metres. No sabem si durant tot el set i tot el partit farà aquest tipus de servei creuat, perquè llavors arribarà amb moltíssima fatiga. I ja sabem que quan arriba amb fatiga a final de set, això comença a fer pujada per ella, també. La col·locació de Núria. I va Carla des del centre, amb contundència, i aconsegueix el punt guanyador, Carla Martínez. Molt ben atacat al centre de la pista, del centre al centre. Molt difícil per poder defensar. Hem vist que la posició de defensa de Kliokmanaite s'havia convertit en gairebé en posició de recepció i és complicat de recollir aquestes pilotes del centre. Hi ha el servei ara de Núria Bouza, que s'ha quedat a la xarxa directament. 8-6, recuperen els dos punts d'avantatge Kadri Puri i Erika Kliokmanaite. Canvi de costat. I ara Núria Bouza i Carla Martínez, que estaran a la dreta de les nostres imatges. Doncs sí, ara estarien en el camp dolent, perquè el vent els ve des de darrere i la pilota els hi cau més picada al final del camp. És, òbviament, molt més difícil de controlar. En canvi, el servei, fixa't, aquest servei contravent de Kadri Puri, que ha marxat molt lluny. Sí, suposo que ha apretat el servei pensant que el vent la frenaria i a últim moment la pilota se n'ha anat més lluny del que esperava. Ara a veure com regula el servei la Carla Martínez, perquè té el vent des de darrere. Molt bé. Cap al centre, a una zona que sempre produeix molts problemes a l'equip contrari, i aquesta rematada que ha anat a fora. La rematada d'Erika Kliokmanaite, que ha sortit pràcticament per un pam. Empat a 8. Les coses igualades. Doncs aquest servei que està fent la Carla és un servei molt complicat, perquè és una pilota que queda en diagonal, que fuig de Kliokmanaite, que va cap a la Kadri. I ara buscava un servei exterior a banda de la Kadri, després de buscar que totes dues s'ajuntessin. Dèiem que el factor estratègic seria molt important en aquest partit, i veiem com estan exprimint des del servei tots aquests punts de vista. Aquí tenim l'Erika Kliokmanaite, quatre vegades campiona de Catalunya, busquent el seu cinquè títol. Aquest servei, aquesta pilota llarga, la defensa de Núria Bouza. No sé si anava dins aquesta pilota o no. S'ha llançat Núria Bouza a la defensa, per això no l'ha pogut aixecar, però espectacular l'acció defensiva de la jugadora gallega. Tot i això, dos punts d'avantatge per l'equip groc. Sí, comentàvem el nivell resolutiu que té Kadri Puri, potser no només amb atac, sinó també amb aquests primers tocs, i la veritat que treu molt de suc de totes les pilotes que toca. Erika, a la rematada, la defensa altre cop de Núria Bouza. Aquesta pilota passada. Carla. La col·locació, Erika, va a la rematada, havia quedat una mica cap enrere, problemes ara, però aquesta pilota que encara és viva. Erika Kliokmanaite, rematada curteta, altre cop Núria Bouza, espectacular. Altre cop Núria Bouza, espectacular, però no pot aixecar aquesta pilota i el punt llarguíssim
per la parella groga. La veritat és que és un espectacle veure Núria defensant, llançar-se per totes les pilotes. Aquí arribava molt forçada i aconsegueix el punt la parella groga, Kadripuri i Erika Kleomanaite. Ho celebrava Kadripuri, la lluita de la seva companya, Erika, una mica cansada ara, agafant la pilota, les mans als genolls, intentant agafar una miqueta d'aire, sí, recuperar una miqueta. Comentàvem el tema de la fatiga, un partit important en el que començaran a sortir de bloqueig, no hi haurà massa lluita a la xarxa, i això obliga, mira, aquí en tenim una, Carla, però això obligarà a defensar el camp, a tornar molts contraatacs. Amb aquestes dues defensores, moltes pilotes no acabaran amb una primera acció, sinó que hi haurà dos i tres accions, com estem veient, i això s'allargarà moltíssim, i les dues jugadores més altes, en aquest cas les naturalment bloquejadores, patiran una mica més. Déu-n'hi-do a l'acció de Carla Martínez, enviant aquesta pilota al fons de la pista contrària, molt elegant. El servei Núria Boza, un servei compromès per l'equip groc. Bona defensa de Núria. Carla, Núria, la rematada sobre el cos de Kadripuri. Erika Kleomanaite, que no ha pogut aixecar aquesta pilota, molt enganxada a la xarxa, i torna a ser punt per l'equip taronja. 21è punt en pista, per tant, és el temps mort tàctic, el temps mort tècnic, millor dit, el temps mort obligatori, sempre que s'arriba al 21è punt, temps per descansar i per xerrar una miqueta. Doncs sí, és un temps mort en el que començaran a plantejar com han de aquesta segona part del set, que és molt important el tema aquest del vent, que és important el fet de moure les dues receptores, que ho estaven fent molt bé la Carla i la Boza, tot i que estan acortant les distàncies i estan arribant a igualar el set, falta encara que portin la iniciativa. De moment, la iniciativa la porta l'Erika i la Kadri, que en el moment en què es veuen una mica ofegades, treuen algun recurs, com un primer toc que va a l'altra banda, com un servei que pot caure allà dintre, i aquestes pilotes són els que estan mantenint amb la iniciativa del joc. Ara veurem si això és aguantable, no només en el primer set, sinó segurament arribarem a tiebreak en aquest partit, perquè és molt interessant. Doncs estan preparades les quatre protagonistes d'aquesta final. El servei, la Núria Bouza. Kadripuri, aquesta rematada diagonal que ha acabat sent un punt guanyador per Kadripuri i que col·loca el 12-10 en el marcador. Veiem com li diu que apreti amb el servei, perquè és que ho apretes amb el servei i no tindràs opcions de defensar amb aquestes dues jugadores que estan en la posició de recepció. L'estonien al servei sobre Núria Bouza. A més, amb camp a favor. Aquí tenen el camp bo. Núria, l'atac. El bloqueig d'Erika Kleomanaite. No hi ha pogut fer res Carla Martínez, i col·loquen el 13è punt Kadripuri i Erika Kleomanaite. Altra vegada, el camp bo en aquest cas és el de Martínez Bouza, i tenen les opcions d'atacar fort perquè la pilota caigui. Aquest servei ha marxat fora directament. És 13-11. I aquí veiem a Carla Martínez com ja té la pilota. Servei contra vent. Aquest servei sobre l'Erika Kleomanaite. Ataca l'Erika, bona defensa de Carla. Aquesta pilota que encara és viva. La col·locació. Ara és Kadripuri, que fa una rematada tallada que no arriba ni a la xarxa, pràcticament. És punt per l'equip taronja. 13-12, es tornen a acostar les coses en el marcador. Doncs sí, és la segona acció que fa d'aquest tipus la Kadri, que li ha quedat a la xarxa, i suposo que està apretant a provar aquesta tècnica, perquè és a meitat de set i encara van per davant del marcador. A final de set no creiem que la faci, no sé que li surti bé. En altres partits l'hem vist fer i no, gairebé no falla mai. El servei de Carla Martínez, que ha marxat més enllà de la línia de fons, han fet vista Kadripuri i Kleomanaite, i ho han celebrat perquè han encertat la col·locació de Núria. Carla! I aquí ha posat un puny Carla Martínez, intentant defensar la rematada de Kadripuri. La pilota ha marxat lluny, 15-12. Doncs sí, tornen a recuperar una mica de distància, Sergi. Tal i com comentàvem, molt de joc per les dues defensores i molta sortida de bloqueig que suma molta fatiga a les dues jugadores de bloqueig. Aquí es queda a bloc l'Erika i torna a defensar la Kadri. Kadripuri, ara sí que li ha sortit aquesta rematada diagonal, talladeta. Un guanyador per a Kadripuri, que col·loca el 16-12 en el marcador. I a canvi de costat,
Doncs sí, excel·lent el joc tant en la defensa com amb el toc diagonal curta, i amb aquest aire que fa, que li ve des de darrere, és complicat que quedi tan curta, perquè te l'estàs jugant a que se't quedi a la xarxa. I temps mort, que no em sorprèn gens que hagi demanat l'equip taronja, Núria Boza i Carla Martínez, perquè estem en un moment clau, absolutament clau del partit. Aquí les veiem com xerren, com parlen. Doncs sí, és un bon moment de demanar un test mort, se'ls han anat de 4 punts. Aquest és el moment d'aturar el joc, només pel fet d'aturar el joc i després tornar a entrar amb les forces recuperades i amb les idees una mica més clares, ja no cal ni que modifiquis el sistema de joc, que en aquest cas segurament que està donant-li algun consell, perquè amb aquest aire poques vegades es veu l'altre camp i llavors sempre és millor que el teu company de tant en tant et digui com s'estan posicionant per defensar-te i què és el que pots fer per sortir-te'n. Podem veure que la perspectiva que veiem de la platja de Cambrils, l'escenari d'aquesta sisena i última prova del Vichy Catalan Volley Tour 2020. Les quatre jugadores sobre la sorra, preparades perquè el joc es reprengui. Es comprova, li toca a Erika Klokmanait el servei. Sí, doncs endavant l'Erika. La seva companya li marca el que farà en bloqueig. El servei sobre Carla. Núria col·loca. Carla ataca aquesta pilota entre les dues jugadores de l'equip groc. Fantàstica, ara la rematada. Punt guanyador, 16-13. Molt bé, altra vegada la rematada, altra vegada la sortida de bloqueig. Les dues jugadores, Cleomanait i Puri, queden a la mateixa alçada i això provoca que hi hagi un espai d'incertesa on just ha anat la pilota que ha atacat la Carla. El servei de Núria Bouza, curtet, bon servei. Ataca aquesta pilota Erika Cleomanait, es defensa l'equip taronja, passa aquesta pilota a la Carla. Kadri Puri a la rematada, Núria Boza ben defensat. La col·locació de Carla, Núria Boza a la rematada, li marxa aquesta rematada a Núria Boza. És el 17è punt per Kadri Puri i Erika Cleomanait. Sí, i el que comentàvem, tornen a jugar, les defensores defensen els atacs forts, es busca l'atac sobre la sortida de bloqueig per molestar la bloquejadora, s'està fent la feina estratègica molt ben feta. Compte problemes a la recepció ara de Carla Martínez. Déu-n'hi-do, és un servei guanyador el que acaba de fer Kadri Puri. Doncs sí, aquest servei des d'aquella banda escurat amb el vent d'on te ve fa que caigui picat i creuat, que és complicadíssim d'aixecar. 18-13, nou servei per Kadri Puri. Ara sobre Núria Bouza, el vent que és molt predominant. Núria, la rematada, i és punt per l'equip taronja. La matada curteta, una diagonal molt curteta. Doncs sí, hem vist un detall, altra vegada un detall tàctic. Han canviat la zona de la recepció, la Núria i la Carla, de manera que el servei, el mateix tipus de servei, al final ha acabat rebent la Núria, en aquest cas. Erika Klokmanait té la rematada. Aquí no té rival amb aquesta pilota i amb tots els pronunciaments per rematar. Aconsegueix Erika Klokmanait el 19è punt, 19-14. Doncs sí, sembla que han apretat una mica l'accelerador després del temps tècnic i estan apretant altra vegada amb el servei. Carla, davant braços, Núria, la rematada, la defensa d'Erika Klokmanait, aixeca aquesta pilota a Kadri Puri, la rematada va més enllà de la línia de fons, és punt per l'equip taronja que es defensa. 19-15. I bé, ara estan en camp dolent, tant la Bouza com la Carla Martínez, i han d'intentar salvar fins que els hi canvi a Cambó, per poder apretar amb l'atac i amb el servei. Boníssim, ara Kadri Puri, aquest gest tècnic fantàstic per enviar una pilota a la línia 20-15, són 5 pilotes de 7 per la parella groga, canvi de costat. Bé, just el que comentàvem, ara se'n van al Cambó Bouza i Martínez, i han d'apretar amb servei, han d'apretar amb l'atac en aquest primer moment, i intentar veure si poden escurçar almenys 4 punts per anar-se'n a la diferència de 2. Carla, a la rematada. Quina defensa de Kadri Puri. Núria, remata aquesta pilota. I és punt per la parella groga. Punt per Kadri Puri i Erika Klokmanait, que s'anoten el primer set d'aquesta final per 21-15. Com deia Sergi, la igualtat ha durat fins al temps tècnic, el 10-11, i a partir d'aquí ha canviat el 7. Doncs sí, han demanat aquell temps mort en el 16-12 per veure si podien retallar una mica les distàncies, però les distàncies no s'han escurçat, sinó que s'han allargat 2 puntets més.
Però és que Cleomanà i Tepuri han aprofitat molt bé el temps que han estat en el camp bo, en aquest camp que tenim a l'esquerra, amb el vent a favor, des d'on han pogut atacar amb força i han pogut treure amb una mica més d'encert. No han estat atents Bouza Martínez de tornar al camp bo amb una mica més d'avantatge, o han arribat al 20-15, si haguessin arribat segurament al 19-16, podrien haver canviat i haver apretat una mica més i jugat una mica més en camp bo i haurien pogut ajustar una mica el set. S'ha d'aprofitar el camp bo, és molt complicat, però és l'única manera que hi ha quan hi ha aquest tipus de vent. Bé, això segurament ja ho han tastat a les semifinals, que han jugat amb Agulló Biosca i amb Bonet Fernández, respectivament, aquestes parelles, i que durant tot el cap de setmana han tingut aquesta ventolada d'oest a est. Doncs sí, Kadri Puri i Erika Cleomanaite, que s'han imposat a la seva semifinal a Irene Agulló i a Elena Biosca, mentre que Núria Bouza i Carla Martínez, que s'han imposat, a Júlia Bonet i a Becky Fernández, també han estat protagonistes, Júlia Bonet i Becky Fernández, molt protagonistes aquesta temporada. Les hem pogut veure en diverses finals d'aquest Vichy Català Volley Tour 2020. En aquesta última edició s'han quedat a les semifinals, però també hem de destacar el bon rendiment de la parella catalana formada per la Becky Fernández i la Júlia Bonet, que especialment en l'última prova disputada, la d'Empúria Brava, van posar contra les cordes a Erika Cleomanaite i a Kadri Puri. Però recordem, s'han emportat fins ara totes les proves del circuit d'aquest any, Kadri Puri i Erika Cleomanaite, i avui volen reblar el clau, volen completar-ho amb una victòria en aquesta última prova, que també és el Campionat de Catalunya de Volei Platja. Ja està en marxa el segon set i el primer punt ha estat per a Núria Bouza i Carla Martínez, tot i que ara i ha contestat Erika Cleomanaite amb aquesta rematada contundent que ha passat per sobre del bloqueig de Carla Martínez i que Núria Bouza no ha pogut defensar. El servei d'Erika Cleomanaite sobre Carla. La col·locació de Núria. La lluita a la xarxa. Altre cop la defensa de Núria. Carla es defensa l'equip groc. Kadri Puri amb una mala defensa de Carla. Aquest punt és llarg. Altre cop. Col·locació d'avantbraç, la rematada, com es defensa Núria Bouza. La mateixa Núria, la rematada, llarguíssima aquest punt. I finalment, sense que pogués contestar la Carla Martínez, és punt per l'equip groc. Aquests punts llargs se'ls estan emportant Kadri Puri i Erika Cleomanaite, aquests punts en què no saps cap a quin costat acabarà caient la pilota. Doncs sí, ara Kadri Puri ha tirat d'experiència, ha anat com si volgués atacar, ha forçat la situació i llavors la Carla Martínez ha anat endarrere per agafar una sortida de bloqueig i aquesta pilota ha passat amb l'aire. A l'aire se l'ha emportat cap al seu camp i ha caigut curta. Podríem dir que és un error de col·locació o un encert de la que al final no ha acabat atacant perquè ha pogut enganyar la bloquejadora. Sí, com sigui, s'han endut el punt. Els punts llargs a nivell de vòlei i vòlei platja acaben sent punts psicològics i acaben condicionant els dos, tres següents punts. Tant sigui pel resultat final, com sigui pels esforços que t'estan requerint. Ja sembla que s'ha de repassar a qui li toca servir. Si... Efectivament, aquí veiem Alba Cisneros repassant amb la taula. Imagino la qüestió del servei. Doncs Erika Cleomanaite, la lituana al servei. Sobre Carla, la col·locació de Núria Bouza. Carla, rematada sobre Erika Cleomanaite, que ha pogut respondre bé. Ella mateixa fa una rematada profunda. Carla, doncs la rematada de Carla, que es queda a la xarxa. És el tercer punt per Kadri Puri i Erika Cleomanaite, que ja s'han emportat el primer set i és... Vaja, per la igualtat de la final seria important que no marxessin ja del tot en aquest inici de segon set, Sergi. Doncs sí, s'estan anant 3 a 1 des del camp dolent, és a dir, estan guanyant Cleomanaite Puri en el camp dolent, perquè és aquest camp que tens del vent des de darrere, i estan fent molt bé la feina. La Carla segurament ha rematat una pilota picada que a l'aire l'ha baixat molt perquè estava separada de la xarxa. Tot així, la idea era bona, abans ja ha sortit bé. I un altre punt per Kadri Puri. Aquí veiem la repetició des d'aquesta bona perspectiva.
aquesta rematada curteta de Kadri Puri, que significa el quart punt. Sí, recordem que en el primer set n'ha fallat dos d'aquestes curtetes amb els artells i ha seguit fent-ho i al final sortirà amb la seva i li acabaran sortint bé i ja traurà profit, ara, com és en aquest cas. I a sobre, si Erika Kleumanaita afina amb el servei, com acaba de fer ara, aconseguint el cinquè punt, un altre servei de Kleumanaita sobre Carla. La lluita de Carla, sempre rematen sobre Erika, però de moment es defensa Erika. Ara aquesta pilota de Kadri Puri ha anat fora i és el segon punt per Núria Bouza i Carla Martínez. Com ho provava aquí la Kadri, eh? Ha vist la seva companya a terra i ha dit vaig a provar de tirar la pilota en aquell espai que no hi ha ningú i li ha marxat de dos pams. 5-2, setè punt, canvi d'orientació, canvi de costat. Com veuen els espectadors, 21-15, s'ho han portat Kadri Puri i Erika Kleumanaita en el primer set. El servei preparat de Carla Martínez. Clar, des d'aquí ha de vigilar que no li marxi de fons aquest servei, perquè el vent li ve des de darrere. Pot buscar un servei flotant. Abans estaven traient sobre l'Erika en alguna ocasió, però des d'aquí ha tret abans un servei creuat que li marxava cap a la Kadri des del centre de l'Erika, que ha fet bastant de mal. De fet, això obliga a que la Kadri hagi de jugar pel centre de la xarxa i llavors perd un dels seus atacs, diguem que és aquesta línia profunda per sobre del bloqueig. Doncs s'espera la Carla Martínez que li donin l'okay per servir. Altre cop repassant, imagino l'ordre de les... que no hi hagi hagut cap canvi ni cap confusió en l'ordre dels serveis. Doncs sí, ho tenen anotat allà, ara ho miraran a l'acte i... i diran quin és l'ordre. En principi, si no hi ha cap problema, hauria de ser la Carla Martínez, que de fet ja està preparada per servir, ho estan confirmant. Mentre veiem que, encara que aquest any no hi hagi grada com a tal, Sergi, sí que hi ha més o menys públic que es va aplegant per veure aquestes proves del circuit català. Doncs ja està en marxa aquesta pilota, la defensa de la Carla, passa la pilota a la Núria Bouza, es defensa l'equip groc, i anirà Kadri Puri amb una rematada curteta. Quina defensa de Núria! Aquesta pilota que no passa a la xarxa, però ja és punt per l'equip groc, ja és punt per Kadri Puri, i Erika Kleumanaitis, el sisè punt per la parella que fins ara ha guanyat totes les proves, i ara veiem una altra vegada repetida aquesta acció defensiva de Núria Bouza, que és un autèntic espectacle veure com es llença en defensa per totes les pilotes. Ara problemes en la recepció, la resposta de Núria Bouza, ataca l'equip groc, atacarà Carla, aquesta pilota sobre els braços d'Erika Kleumanaitis, sempre la van castigant, però ella va responent sempre amb bons recursos. Núria, però abans hi arriba Erika Kleumanaitis, aquestes pilotes que no tenen amo sobre la xarxa, sí que tenen un amo, i és ella, Erika, davant de qualsevol pilota que voli sobre la xarxa i no tingui un amo determinat, apareix l'Erika i s'emporta el punt 7-2. Doncs sí, més en aquest cas que el vent li venia i la pilota li estava portant cap a ella. És una jugadora molt alta i amb el vent a favor té totes les a guanyar. I ara una errada en l'atac, que significa el vuitè punt per l'equip groc, per Kadri Puri i Erika Kleumanaitis, que posen la directa, posen la veritat, la velocitat de creuer en aquest segon set, 8-2. Hi ha molta diferència i suposo que ara assegudes en aquest temps mort demanat per Núria Bouza i Carla Martínez, les finalistes de l'equip groc, com veien, deuen pensar ens hauríem d'equivocar molt perquè això se'ns escapi. Doncs sí, i la veritat és que aquest temps mort està ben demanat per les distàncies que hi ha a nivell de punts, però perquè, i direm, per què hem trigat tant en demanar-ho? Segurament elles mateixes s'ho estaran preguntant, i és que les sensacions del joc no semblaven les sensacions o el resultat final. Per això segurament no han demanat el temps abans, perquè pensaven que el següent punt se l'emportarien, perquè estan lluitant totes les boles, ja han defenses espectaculars, però al final els punts estan caient de la banda groga i no de la banda taronja. Al final no només són les sensacions, sinó que són els punts. Està ben demanat aquest temps. Jo penso que l'hauries d'haver demanat abans, però que, clar, quan estàs allà dintre sempre penses que el següent punt te l'enduràs perquè sembla que ho estàs jugant tot bé.
Carla, amb contundència, però és que l'equip groc es defensa perfectament. Ho feia Kadri Puri, ara la rematada sobre Núria Bouza. La mateixa Núria rematarà i aconsegueix el punt. Cada punt costa 10 i ajuda i, per tant, s'ha de celebrar. 8-3, tercer punt que aconsegueix l'equip groc. El servei, la Núria Bouza. Sí, altra vegada aquest servei creuat cap a la Kadri i que se'n va a atacar des d'una de les puntes i torna a atacar sobre la sortida de bloqueig de la Carla. Aquesta pilota que no passa la xarxa i, per tant, és el 9è punt per Kadri Puri i Erika Kliokmanaite. 9-3, 6 punts de diferència al servei d'Erika Kliokmanaite. Doncs sí, veiem com la Kadri marcava que bloqueix diagonal i els dos discs que s'estaven movent, volia dir que li tragués a la Carla Martínez exactament el que ha succeït, però la Carla se n'ha sortit molt bé. Sí, finalment ha pogut construir un bon punt l'equip taronja. Han fet un atac de llibre i ha aconseguit el punt guanyador Carla Martínez, que ara mateix està al servei. Erika col·loca. Kadri Puri a la rematada. Bona defensa de Núria. La mateixa Núria, que passa aquesta pilota curteta. Erika Kliokmanaite, aquest toc d'artells curtíssim. Ha tirat de repertori fantàstic ara per aconseguir el desè punt per al seu equip. I molt bé aquesta defensa convertida en col·locació per part de Kadri Puri, que no només ha defensat, sinó que li ha posat una pilota perfecta perquè Erika pogués escollir entre esmaixar la pilota o fer aquest toc amb delicadesa a prop de la xarxa. Ara li toca Kadri Puri al servei. I si aquestes dues jugadores tenen algun camp dolent, seria aquest perquè ve el vent de darrere, però de moment aquest camp també els hi està anant bé. Carla, i la lluita a la xarxa d'Erika Kliokmanaite. Realment té un gran poder d'intimidació quan aixeca els dos braços la jugadora lituana. Ha aconseguit un punt a la xarxa que no n'havíem vist gaires, com ens havies comentat, Sergi, en un partit en què hem vist més sortides de bloqueig que una altra cosa. Doncs sí, però això sobretot es deu a aquest vent que fa i a que estan traient sobre, o en alguns casos estan traient sobre les defensores i les defensores estan defensant moltes pilotes i acaben col·locant la jugadora més alta, que normalment no sempre és el cas, però normalment no se'ls ajusta tant la col·locació. Ara un bon servei de Núria Bouza en aquesta zona maleïda, la zona d'indeterminació entre les dues jugadores rivals i anant les dues no s'han aclarit i no han pogut construir punt. 11-6, de nou servei per Núria sobre Kadri Puri. Col·loca Erika i va Kadri Puri. La defensa de Carla. La col·locació de Núria. Carla, aquesta pilota que encara és viva i és punt per l'equip taronja per ajustar una mica les coses. 11-7. I que aquest segon set de la final tingui una mica més de vida. Ha tocat la xarxa, sí, la Kadri, just al caure. Sí. I això dona punt a l'altre equip. Quan hi ha una jugadora que toca la xarxa, s'acaba el punt. Kadri. Erika amb tota la potència, però quina defensa. Núria, és increïble el que defensa aquesta dona. L'equip taronja no ho ha pogut aixecar, però és 12-7, altre cop. Núria Bouza, fantàstica la defensa. Ha deixat en el braç de mala manera, eh? Sí, sí. Quina força. Segurament la rematada més potent que li hem vist fins ara. Erika Kliokmanaite, que tancava el puny celebrant aquest 12-7. I ella mateixa, Erika al servei. Han fet vista ara Núria Bouza i Carla Martínez. Han fet bé i el punt és per elles, 12-8. Especialment hem pogut veure Núria, que vigilava molt bé la trajectòria de la pilota. Carla al servei, també llarguíssim. Intercanvi d'errades ara en el servei. 13-8. Doncs sí, les parelles estan intentant treure a fons de pista perquè les atacants vinguin de més lluny i les col·locacions no siguin tan ajustades, però de moment estan apretant tant el servei que acaben marxant fora. Amb aquest vent és complicat d'ajustar. Doncs 13-8, això és el 21è punt d'aquest segon set. Això vol dir que ens trobem amb el temps de descans, el temps mort, el temps mort tècnic d'aquest segon set. Hem de repassar algunes de les accions més espectaculars d'aquest segon set i moment també de destacar la presència de les jugadores, bastantes jugadores del Club Beach Esports Catalunya, com per exemple la Núria Bouza, que està en aquesta final, també en aquest campionat, i tenim la
la seva rival avui, la Kadri Puri, però també l'Helena Biosca, la Becky Fernández, la Júlia Bonet i la Irene Agulló, que han estat en aquest campionat i que han estat protagonistes durant tot el Vichy Catalan Volley Tour. Les jugadores d'aquest club Beach Esports Catalunya del nostre company, el Dani Antolín, que ens ha acompanyat en més d'una transmissió aquesta temporada. I ja veiem que el joc s'ha reprès, 14-8. Segueix el domini de la parella groga. Sergi, això no s'atura, eh? Doncs no, de moment ho tenen bé tant la Kadri com l'Erika. I sembla que de moment ho tenen bastant encarat, ara tenen Cambó. Ara el punt guanyador de Carla Martínez amb aquesta diagonal curteta per col·locar el 14-9. Anem a veure si poden retallar més distàncies, eh? Sergi, sempre ens ho passem més bé en una final quan hi ha tie-break, eh? Home, això sempre dura més. Ara ja ha posat la Núria la mà, no sé si amb gaire convenciment, però és el 15è punt per Kadri Puri, per Erika Kliokmanaite, que han tingut l'ocasió de parlar una miqueta en aquest temps mort tècnic. Veurem, perquè després del primer temps mort, ara altre cop punt per l'equip taronja. No sé si veig a Núria Boce i a Carla Martínez un xic cansades ja, eh? Sí, sembla que ja comencen a veure el final de set i que estan perdent una mica aquell bri d'esperança. Preparada l'Erika Kliokmanaite al servei, un servei curtet, no hi arriba la Carla Martínez, 17-9, compte que van llançades Kadri Puri i Erika Kliokmanaite. Ara mateix mentalment estan molt fortes. Aquí veiem l'Erika concentrada al servei sobre Carla. Dificultats en la recepció. Carla passa aquesta pilota. Kadri Puri. Erika, a una mà. Núria es defensa. Podran passar aquesta pilota. La passa a la Núria. Kadri. Erika, la rematada, que va dins, i per tant és el 18è punt per Kadri Puri i Erika Kliokmanaite. I bé, aquest és el moment en què tant la Núria com la Carla no volien arribar, on veuen que el set s'està acabant i que estan molt lluny del punt 21, però que han de seguir lluitant fins al final. Aquest servei curtet no ho pot aixecar la Núria Bouza. Torna a ser un punt guanyador per Kadri Puri i Erika Kliokmanaite. 19-9. Estan i són molt a prop, Sergi. Doncs sí, els hi queden dos puntets només. Canvi de costat. Ara li toca servir a Erika Kliokmanaite. El servei d'Erika sobre Carla. Núria, Carla, es defensa l'equip groc. Tornarà a rematar Carla Martínez. La col·locació d'Erika, i va Kadri Puri. Núria, la defensa. Aquesta pilota que encara és viva, doncs no arriba a la xarxa, i és el 20è punt. 20è punt per a Kadri Puri i Erika Kliokmanaite. La veritat és que ja toquen amb els dits el campionat de Catalunya de vòlei platja. Altre cop al servei l'Erika Kliokmanaite, que ja té 4 campionats de Catalunya de vòlei platja i està molt a prop del 5è. Aquesta pilota precisament ha tocat el bloqueig de l'Erika i és punt per l'equip taronja. S'ha complicat la recepció de la Carla. Finalment ha pogut tancar bé aquest punt. I a veure què fan amb el Cambó. És molt complicat remuntar-ho. El servei que marxa directament a fora, i d'aquesta manera Kadri Puri i Erika Kliokmanaite s'emporten la final, s'emporten el partit i es converteixen altre cop en campiones de Catalunya de vòlei platja. Erika Kliokmanaite guanya el seu 5è títol, però és el 3er també per Kadri Puri. Totes dues van ser campiones l'any 2013 i 2014 i ho tornen a ser l'any 2020. Aquest any tan estrany, l'any de la pandèmia, l'any d'aquest campionat per força retallat,
Elles han estat les grans dominadores. Elles s'han emportat totes les proves d'aquest any, des de la primera fins a l'última. I com no, elles s'emporten també aquesta última prova que significa el campionat de Catalunya. La veritat, Sergi, amb tot mereixement són campiones de Catalunya Erika Kliokmanaite i Kadri Puri. Home, ho han anat demostrant torneig a torneig i partit a partit, evidentment, com se sol dir, però sí que és veritat que han demostrat que tenen un nivell que queda una mica més lluny de tota la resta que està entrenant i jugant actualment a Catalunya. I pel que fa a la Núria Bouza i la Carla Martínez, la veritat és que aquest any totes dues han anat, no han format una parella estable. A la Núria Bouza l'hem vista en tres parelles diferents i són dues jugadores molt competitives. Potser els ha faltat el rodatge de fer tota una parella junta, tota una temporada juntes. I, per tant, els ha costat enfrontar-se contra una parella tan ben conjuntada com és la Kadri Puri, l'Erika Kliokmanaite. Tot això hem pogut veure detallets durant la final, no, Sergi? Home, sabedor som de que la Carla té un nivell de joc molt alt, de que la Núria ja fa molts anys que juga bé, no és només aquest any, sinó que ja fa anys que juga bé, ja havia guanyat alguns campionats, també quan jugàvem amb l'Erika, que les entrenàvem, i que ara aquest any li ha faltat segurament conjuntar-se per poder afrontar aquesta final. Però bé, al final han arribat a la final, han competit un bon partit a estones i al final de set ha guanyat qui havia de guanyar. Aquí porta més hores d'entrenament, més hores competides i han pogut demostrar qui és al final el millor d'aquesta competició aquest any. Doncs potser l'única cosa que hem trobat a faltar és una final decidida de tie-break, que sempre porta una miqueta més d'emoció, però hem de felicitar, com no, a la Kadri Puri i a l'Erika Kliokmanaite, que van guanyar la primera prova del calendari a Barcelona, van guanyar a Torredembarra, a Vilanova i la Geltrú i a Empúria Brava, i també han guanyat aquesta última prova del Vichy Català Volley Tour 2020 a Cambrils. Són les campiones de Catalunya de vòlei platja. I molt especialment felicitats a l'Erika Kliokmanaite, que ho és per cinquena vegada en la seva carrera. Amb algunes de les millors accions d'aquesta final, ens acomiadem, tornarem per viure la final masculina d'aquí uns minuts.